L'Associació de Veïns del carrer dels Arbres engalana una vegada més el carrer per la celebració de la seva festa, que enguany es cau el dissabte dia 15 i el diumenge 16 de juliol del 2017. Com és també tradició, el carrer gaudirà de la seva monumental font, a la cruïlla dels carrers dels Arbres amb carrer Taquígraf Garriga. Thank you.